Ambient. Trance. Situació atmosfèrica marcada per un temps més tranquil però amb restes d'inestabilitat que la concentrem a la zona del Pirineu i durant la tarda. Per tant, la setmana començarà amb una petita massa de núvols que al matí deixarà el cel enteranyinat, entelat, núvols alts i mitjos, que això deixaran el cel blanquinós, mig ennuvolat, però sense possibilitat de gaire pluja general, ni molt menys, i a la tarda tornaran a créixer nuvolades. A causa de les altes temperatures i de la lleugeríssima inestabilitat, doncs es poden produir alguns xàfecs, algunes tempestes. Quedaran restringides sobretot a la Cerdanya i el Ripollès. Allà poden descarregar amb moderada intensitat, però no es desplaçaran a la resta. Seran molt estàtiques, molt estacionàries en aquesta zona. La tarda es presenta variable mitja nuvolada a les zones de muntanya de l'interior i al vespre, tarda-vespre, tendència que aquest desplaçament, que aquest creixement dels cumulonimbus deixin o extenguin els núvols per la resta de comarques de Girona. Per tant, la tarda-vespre tornarà a quedar més enterbolida, més variable a totes les comarques de Girona, fins i tot a la costa, però a les hores centrals de la jornada l'ambient serà força assolellat. Temperatures sense canvis o un pèl més altes. Es consolida aquesta calor. Puigcerdà, la capital seretana, marcarà 31 graus, 32 a Ripoll, 33 a Olot, 35 a Banyoles i a Girona. Ambient molt i molt càlid, xafogor acusada marcada en punts de la costa, temperatures nocturnes també força elevades. L'avanç de pronòstic aquesta setmana es presenta molt estable i més càlida. Es consolida aquesta pujada de temperatures que toca sostre dimecres, entre dimecres i dijous. Dimarts i dimecres, temps tranquil, algunes nuvolades de tarda, en principi poc risc de precipitacions, sol tot el dia a la Costa Brava, dijous podria incrementar-se una mica la inestabilitat, però queden molts dies i ho anirem concretant al llarg de les pròximes edicions. No es perdin els espais informatius d'aquí de la Nova Televisió. Res més, que vagi bé i fins després.